Buscar V baixa és una de les funcions més potents i interessants però té limitacions. Les noves versions de l'Excel ens porta la seva evolució. Fem les presentacions i una comparativa. Comencem per la clàssica buscar V baixa. Aplicada en aquesta cel·la ens retornarà el valor del segon trimestre. Com sempre, cal indicar el valor buscat, on cal buscar-lo, de quina columna volem el resultat i si la llista està ordenada. El resultat és l'habitual quan no troba resposta i és que encara no hem indicat que volem buscar. Però si introduïm un valor, obtenim una resposta. Ara la nova funció. Comença igual, indicant el valor buscat però ara només seleccionarem la columna on el podem trobar en lloc de tota la taula i en lloc del número de columna, seleccionarem la columna on es buscarà el resultat. Finalment, podrem indicar un missatge més entenedor en cas de no trobar la resposta. Escriurem el mateix valor a buscar i el resultat coincideix. Així doncs, on és la diferència? La limitació més gran de buscar V baixa és que no pot buscar cap a l'esquerra del valor que li proporcionem. En aquest cas volem buscar el producte a partir del valor del segon trimestre. No pot ser. Pot solucionar-se passant la columna cap a la dreta però per diverses raons això no serà sempre possible. És el que hem fet. Ara ja no tenim problema per tornar a aplicar buscar V baixa. Aquesta incidència es simplifica enormement amb la nova funció. Indicarem el valor buscat, on buscar-lo seleccionant la columna que en el nostre cas és la C i ara la columna on trobar el resultat, la dels productes. Com veus, ara ja no importa que estigui a l'esquerra. El quart argument ens servirà de nou per indicar el missatge que volem que ens retorni en cas de no trobar el resultat. Com pots comprovar, es tracta d'una sintaxi molt més entenedora i natural. I aquesta nova funció encara té més prestacions però això ja serà un altre vídeo.